L'Alfolí de la Sal ha cedit una de les peces més importants de la seva col·lecció i probablement de Catalunya. Es tracta d'una placa de plom que conté una inscripció ibèrica que esmenta diversos antropònims procedent de la necròpolis de les Corts. Durant un any, aquesta peça formarà part de l'exposició L'Enigma Íber, arqueologia d'una civilització del MAC Catalunya a Barcelona. Martí Guinart, regidor de Patrimoni Històric i Cultural. Una peça, una de les més importants que tenim a l'Alfolí, és una placa de plom amb una inscripció íbera que se'n va a Barcelona. Es farà una exposició que s'anomenarà l'Enigma Íber i estarà uns mesos en una exposició a Barcelona. Aprofitant que es treu la peça de la vitrina i es canvia d'ambient, es restaurarà per tal de poder conservar-la en millors condicions, ja que es tracta d'una peça única i de gran importància per conèixer la història i el passat de la civilització ibèrica. La peça va ser feta per ser exhibida en un lloc públic, probablement amb motius funeraris. La troballa data del segle II primer abans de Crist i forma part de la col·lecció arqueològica del Fons Víctor Català. Aprofitant que aquesta peça es canvia d'ambient, s'aprofitarà per fer també una intervenció, es consolidarà alguna part, o sigui, es farà una mica de restauració de la peça, sobretot de la part dels claus. És una peça d'una placa de plom que estava feta per ser exhibida en un lloc públic, segurament en àmbit funerari, i la part que està més malmesa, que són els claus, és la part que la fa també més interessant, perquè és pràcticament única en l'epigrafia ibèrica una placa de plom amb claus de ferro, i per tant ja que es canvia de lloc, doncs aprofitarem per restaurar-la. L'exposició, que s'inaugura a l'abril, vol explicar la història i la cultura dels anomenats pobles ibers que visqueren a la façana mediterrània de la península ibèrica i fins i tot més enllà durant bona part de l'anomenada Edat del Ferro, entre els segles VI i I abans de Crist, tot fent un èmfasi especial a les comunitats arrelades a l'actual territori català. En conseqüència, la mostra pretén ser i es configura com un gran fresc o panorama històric i cultural sobre aquests pobles i la seva civilització.